Soc Luis del Romero Sánchez Cutillas, fill de Carmelina Sánchez Cutillas, ben coneguda per tots els lectors del País Valencià, i vinc aquí perquè he escrit el llibre La meva cambra més estimada, la biblioteca de Carmelina Sánchez Cutillas, en el que faig un apassionat recorregut per aquesta habitació pròpia que recomanava l'escriptora Virginia Woolf per a les dones, quan deia que les dones per a escriure novel·les o poemes devien tindre una habitació pròpia. Per a mi, escriure aquest llibre ha sigut una aventura apassionant. El recordar no sols la figura de ma mare, sinó aquell espai màgic, el Sancta Sanctorum, la seva cambra més estimada, com ella mateixa el designava, que jo he recorregut moltes voltes amb enveja golosa perquè no deixava entrar a moltes persones, ha sigut pues, una experiència enriquidora i una experiència emocionant, a voltes, en rellegir o recorregir el llibre, hi ha capítols que m'han arribat a emocionar de veres. Els lectors van a trobar una quantitat de dades i d'informacions desconeguda, perquè la vida pública de ma mare, sobretot en els últims 20-30 anys, pràcticament no existia. Era molt gelosa de la seva intimitat i, per tant, no se sap o no se sabia molt sobre la seva forma d'escriure, les influències, els entrebancs, els problemes, i això és el que trobarà el lector. Confiem que el lector trobarà moltes informacions, entre d'elles la llarga gestació de Matèria de Bretanya, el llibre màgic, probablement o sense dubte, el millor escrit en el País Valencià en llengua catalana en tot el segle XX. Que vos aprofite.